Bon dia, Tarragona, amb Ricard Lahoz. Hola, què tal? Bon dia, com esteu? Benvingudes i benvinguts al Bon Dia Tarragona, matí de divendres. Temps per parlar de cultura, de propostes culturals, temps per parlar d'espectacles i d'una oferta molt interessant que tenim no aquest dissabte, sinó el proper. Ens avancem ja una mica aquests dies perquè marqueu a l'agenda el dissabte 5 de febrer. Actuarà aquí a Tarragona, al Palau de Congressos, i amb un espectacle a partir de les 7 de la tarda, l'humorista Javi Sancho. L'espectacle es diu Del deporte también se sale. Javi Sancho, molt bon dia. Molt bon dia. Què tal? Com estem? Molt bé, com estàs tu? Bé, aquí a casa, tranquil, i la veritat és que avui amb moltes ganes d'actuar a Tarragona. Suposo que t'anava a preguntar precisament això, perquè Tarragona, no sé si ara hi estàs gaire en contacte, però és la teva ciutat de naixement, i en fi, suposo que actuar a casa sempre té un plus, no? Sí, estic molt, a Tarragona estic molt, bueno, cada setmana estic perquè tinc la meva família i els meus amics i tot, i cada setmana m'escapo, i sí que és veritat que és una de les actuacions especials, no? La que més, no? Perquè al final estàs a casa i sempre que he actuat a Tarragona ha sigut això, no? Que te trobes a gent, pues, que estudiava amb tu, que els coneixes altres coses, no és el mateix que anar, jo què sé, a Saragossa, que saps que actuaràs i potser coneixis a una o dues persones perquè ja les coneixes abans. Hi ha un percentatge de gent que coneixes a Tarragona que ho fa diferent i ho fa especial. Per cert, vindràs a Tarragona corrent o no? No, més que res per intentar oferir un mínim de qualitat a l'espectacle, perquè si arribo corrent, igual entro com per a, en plan de, ja m'he desfondat fins aquí. Igual arribes a l'escenari que ja no pots articular paraula, no? Sí. Escolta, però a tu t'agrada l'esport realment o no? O tot és una comèdia el que fas en relació a aquesta febre esportiva? No, a mi sempre m'ha agradat l'esport. Jo sempre vaig competir a ciclisme de carretera fins als 20-21 anys i l'esport sempre m'ha agradat. Després vam fer amb Santi Mian uns programes amb bici de muntanya per a Televisió Espanyola, que anàvem fent curses de bicicleta de muntanya per tot el món, així per deserts i tal, i sempre he estat molt, molt vinculat, però sempre des del punt de vista des que deixo la competició als 21 anys, sempre des d'un punt de vista d'entreteniment, no? De passar-ho bé, de res agonies, res competitiu, i és el que m'agrada, no? Juntar les dues coses de m'agrada molt l'esport, m'agrada l'entreteniment, i vaig dir, per què no junto les dues coses que més m'agraden a veure com funciona. I ha funcionat. I aquí estàs. L'humorista runner, podríem dir, no? Que és Javi Sancho. Escolta, a l'espectacle Del deporte también se sale, que es titula així, què hi trobarem, aleshores? Que tu estàs a l'escenari, tu ets el protagonista. Què fas? Què veurem? Estic jo tot sol, i sí que és veritat que Del deporte también se sale vaig treure el nom perquè tenia molta temàtica de monòleg de la febre de l'esport, no? De la gent que s'està apuntant a tot i que està molt guai, no? I jo crec que després de quan ens van desconfinar, molta gent se va activar, inclús al confinament se va activar amb l'esport i es va iniciar. Però sí que és veritat que és una miqueta l'excusa. Sempre ho explico al principi de l'espectacle. Si t'agrada, ho enfoco a l'esport, però no a lo tècnic, sinó que tu pot ser que no practiquis esport i te ho passis superbé perquè tens un cosí, un cunyat que el que estic explicant diràs és que li passa a ell o te passa a tu mateix, no? Però no és tot sobre l'esport. A meitat d'espectacle o així començo a parlar de la meva vida perquè explico que això és una excusa per ajuntar a la gent i que m'escolte les meves merdes que tots tenim i dic, mira, me desfogo aquí i el que aconseguim és que la gent surt pensant doncs jo no estic tan malament, no? I és un coaching que jo regalo a base de les meves desgràcies, però sí que m'agrada molt recalcar això, que no és enfocat a l'esport 100%, que hi ha un percentatge d'esport molt alt, però és per a tots els públics, siguin més o menys aficionats a l'esport. Però aquí agrada més, parlant de públics, els que estan enganxats a l'esport o al revés, els que més aviat odien la pràctica esportiva, creus tu? És que me trobo de tot, perquè com ho enfoco d'una manera que a mi m'agrada fer un humor que és un tema que es tracta molt, no?
En plan de la gent que es pot ofendre en l'humor i tal, els límits de l'humor. A mi l'ofendre m'incomoda, ho evito. Saps? Busco un humor que no sigui ofensiu, que la gent estigui còmoda, pues perquè no m'agrada a mi, per a practicar-lo jo, l'humor transgressor. I la gent que és molt atrapada de l'esport em ve i em diu, guau, Javi, es que tienes razón en todo, ¿eh? Me río porque soy un atrapado y me pasa esto de levantarme a 6 de la mañana y verme en licra comiendo avena y replanteándome mi vida. Y la gente que es muy atrapada del sport se lo pasa muy bien, y la gente que no es tan practicando, que no le agrada el sport, també se ho passa bé per lo que comento, no? Que surt d'una manera reforçada, en plan de jo estoy en el lado bueno de la gente que sabe vivir, no? I és el que buscava, l'equilibri per a que tot tipus de públic, al marge de lo que practique la gent d'esport, se ho pugui passar bé i se pugui sentir identificada. L'espectacle arriba a Tarragona, vens al Palau de Congressos, a l'auditori gran del Palau de Congressos, déu-n'hi-do, eh? Sí, ens van flipar molt, ens van flipar. I bueno, se té que assumir, perquè jo anys anteriors, la meva trajectòria a Tarragona va ser... Fa 10 anys, quan jo començava, o 12 anys, la primera vegada va ser al Soho, que està al Port Esportiu, aquell que fa cantonada, que és superpetit, que entraven 20 persones. Després, amb el temps, ja vaig anar a la sala de baix del Casino Tarragona, vaig estar uns anys que entraven, pues, 100 persones o així, i el salt ha sigut aquí, al Palau de Congressos. Que, bueno, l'entrada, estic content perquè la gent està responent, me trobo en un moment molt còmode, però va ser una flipada. Jo, quan vam tenir la reunió, vam dir, mira, dels recintes que ens podem facilitar, que podem accedir a Tarragona, perquè jo tenia moltes ganes d'anar a Tarragona, i tot el que és la part més pública, mai m'he trobat facilitats, no? I jo vaig dir, vull anar a un puesto gran, que a la meva ciutat, i dic, pues mira, lloguem el Palau de Congressos i anem a funcionar, i que sigui el que tingui que ser. I hi ha una anècdota molt xula, perquè amb les restriccions estes dels aforaments, no? Pues sempre són males notícies per a la gent que actuem, no? De ara un 70%, ara tal, ara ens diuen que tornem al 100% en principi de, ja imminent, no? Quan jo vaig anunciar el Palau de Congressos, que són 1.100 butaques, i van dir aforaments de cultura al 70%, jo li vaig dir a la productora, menos mal que tinc una excusa de limitació al 70% al Palau, perquè al 100% igual és molt aliada. No, però jo crec que... Però ara ja no tens excusa, eh? Ara has d'omplir a més de 1.000 persones. Anirem al 100% i ja està. I anirem a fondo, jo crec que anirà superbé. A dia d'avui va molt bé l'entrada i tinc moltes. Escolta, aprofitant que parlem d'això d'aforaments, de limitacions, de restriccions, no sé què estàs notant en el públic. És a dir, la Covid, la pandèmia, fins a quin punt creus que canvia, doncs, et diria, fins i tot el comportament del públic, no? O la manera que té el públic d'afrontar els teus espectacles. No t'has canvis? Noto canvis. Noto que la gent s'ha radicalitzat a extrems. Hi ha gent que és molt raonable, que li dona respecte a anar a un puesto tancat quan la cultura s'ha demostrat que el teatre i tot això és 100% que no hi ha, segur que no hi ha problema, perquè no hi ha hagut casos de rebrots a teatres ni res, però estan els dos extrems. Jo crec que és una minoria la gent que ha dit preferixo esperar-me més endavant, que estigui tot més tranquil per anar més tranquil al teatre, però després, a l'altre extrem, que com venim de tantes limitacions, la gent té moltes ganes de riure, moltes ganes de passar-ho bé, i gent que a lo millor prepandèmia no se ho plantejava, ara sí que se ho plantegen, diuen, pues vamos, anem al teatre, en plan de, si permeten este aforament, anem en mascareta i tal, pues anem. Jo crec que s'ha extremat per un costat i per un altre moltíssim, i jo el primer que vaig notar, les primeres actuacions després del confinament, el més complicat va ser veure el públic en mascareta, perquè tens que intuir molt pels ulls. El riure, d'alguna manera, en una FFP2 silencia molt el que tu pots treure de riure. I el que és la boca, el somriure, no ho veus. I aprens a guiar-te pels ulls de la gent, per les reaccions de nas en amunt, però al principi va ser una mica raro, però bueno, ara és això,
acabes normalitzant, ho passes bé, la gent se ho passa bé i tenim que adaptar-nos, I a no tu, queda una Javi, altra. la pandèmia t'ha fet canviar alguna cosa de la teva manera d'actuar, precisament, de la teva manera d'estar damunt d'un escenari? Aprofitar... Uf, sí, és una cosa molt important, perquè ja porto uns anys que tinc un volum de feina alta a nivell de teatres i tal, i abans de que ens arribessin a confinar, pues, m'ho passava bé, però ho normalitzes, no? En plan de, bueno, pues un dia, hoy Sevilla, hoy Madrid, hoy Barcelona, hoy Tarragona, vale. Perfecte. Però és com que entres en una rutina de protocol de que és lo normal. I quan veus que et limiten molt, que et veus a casa que estàs mesos sense actuar, que quan ens desconfinen no saps si actuaràs, és que anem per la sisena onada. I no se sap el que passarà. Jo soc molt optimista, però no se sap el que passarà. I això m'ha portat a que cada dia que actuo el valoro molt més. Perquè jo estava actuant després del desconfinament, que anava en moments que tornem a tancar teatres, no sé què, que jo no sabia quan era l'última actuació. I quan tu no saps quan és l'última, ja te poses les piles. Prepandèmia no hi havia perill, no hi havia problema. Actuo quan jo vull, quan tingui les dates i no passa res. O agafo angines o agafo grip i potser no puc actuar un dia. Però quan has viscut el que no depèn de tu realment, el poder fer el teu treball a un teatre, jo en positiu el que trec és que ara disfruto molt més cada vegada que actuo. Segurament tu disfrutes damunt de l'escenari i el públic també disfruta molt més que abans, perquè segurament valorem d'una altra manera qualsevol cosa, no? de la nostra vida quotidiana. Escolta, abans citaves Santi Millán, has estat en Buenafuente, no sé, jo parlaria d'una carrera fulgurant. Estàs content, satisfet, sorprès? No t'esperaves haver evolucionat d'aquesta manera tan ràpida i tan potent en pocs anys? Estic molt content i estic molt sorprès. Les dues les has encertat. Perquè a mi el que em diu la gent del meu entorn és que a mi no m'agrada fliparme, valoro molt les coses bones que em passen perquè al final som molts que ens dediquem al tema de l'humor, de l'espectacle i no tots tenim les mateixes oportunitats o arribem al mateix punt, però jo crec que estic sorprès també perquè mai m'ho he marcat com un objectiu ambiciós de vull estar en Buenafuente i me obsessiono en això. Jo des del moment que m'ho he passat millor he dit, bueno, pues, m'ho passo bé, estic funcionant a teatres, vaig evolucionant, ho he valorat tot molt, però jo tiro la vista atrás dels últims 10 anys que he estat en Santi Millán a diversos espectacles fent coses de tele en ell, per la meva banda també, després se va unir a nosaltres dos, José Corbacho, este últim any en Buenafuente. Analizo tot i dic, és que és la gent que m'ha entretingut i que jo he admirat tota la vida i des de petit, des de Santi Millán quan estava a Siete Vidas, Buenafuente tota la vida, a TV3 i a tots els programes que l'hem vist i ho analitzes i dius, estic sorprès, clar que sí. Ja és que podria dir, no, no, jo ja esperava que lo petaria i lo lógico és estar com Buenafuente, no és lo lógico, perquè hi ha gent molt bona i hi ha mil variables. Però ho disfruto i ho valoro en plan de jo actuo con normalidad, a mi me truquen de Movistar del Terrat i em diuen, no, tal, no sé quantos i jo, pues la trucada va ser com que és mi dia a dia, però per dins jo portava el carnaval de Rio de Janeiro, saps? Jo exterioritzava en plan de, bueno, una llamada más del Terrat, no? Però per dins estava en plan de, bueno, quina liada. Escolta, Javi, quins projectes tens? Més enllà d'aquesta gira, m'imagino que estàs fent amb el Deporte también se sale, tens pel cap, o no al cap, sinó a la taula, ja tens altres coses, altres projectes? Sí, que és veritat que gràcies a estar Leitmotiv vam tenir un vincle molt, molt xulo amb el Terrat, ens vam entendre molt guai i és gent supermaca que em va tractar superbé i sé que tenim ganes de fer coses, no sé si ho enfocarem a un podcast que ara estan funcionant molt bé, després a nivell de teatre ja estic preparant el nou espectacle que s'estrena al gener de l'any que ve, així que entre... i el que vagi sortint, lo que... al final això és tan... No te puc dir, clar que tinc ganes de fer coses de tele, m'apeteix molt, però són coses que tampoc estan a la teva mà. I és això, que vaig fent el que
Depèn de mi i l'altre ja va arribant. Molt bé. Doncs de moment una de les cites més immediates és la del proper dissabte 5 de febrer a les 7 de la tarda al Palau de Congressos amb el Del Deporte También Se Sale, amb el tarragoní Javi Sancho. En fi, ha estat un plaer, Javi, compartir aquesta estona amb tu. Que vagi molt bé aquesta cita que tens amb la teva ciutat, amb Tarragona. I res, seguirem rient i fent una mica d'esport, cadascú al seu ritme. Perfecte, així és com té que ser. Moltes gràcies. Gràcies i una abraçada, que vagi molt bé. Una abraçada, adéu. Adéu-siau, bon dia. Javi Sancho, l'humorista tarragoní, que arriba dissabte 5 de febrer al Palau de Congressos de Tarragona amb aquest espectacle Del Deporte También Se Sale. Avui ha estat el convidat del Bon Dia Tarragona.